Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició a parlar d'esport. Estem a 6 de gener, avui dia de Reis, amb aquest dimecres. Escoltarem algunes de les cançons com la que sona, la porta d'un antic i s'anomena Thank You, gràcies. A més, també parlarem del partit d'avui entre l'Atlètic Club de Bilbao i el Villarreal, partit d'anada dels octaus de final de la Copa del Rei, que finalment ha aconseguit d'imposar-se, ha aconseguit guanyar l'Atlètic Club de Bilbao per un resultat de 3-2. També parlarem del València, que ha golejat a Granada en l'anada dels octaus de final de la Copa del Rei per un resultat contundent, 4-0. A més, també tindrem tenis amb Roberto Bautista, com també amb Rafa Nadal. Parlarem també del Club Esportiu Castelló, de la Mesa del Bàsquet, així com també de la quarta etapa del Rally Dakar 2016. Tot això i molt més, allà de 9 minuts, així, en Parlem d'Esport, comencem. Sonava la cançó xula de la mà de Mezamo, la qual obrim una nova edició de Parlem d'Esport en aquest dia de Reis, en aquests dies 6 de gener, aquests dimecres, així en l'actualitat diària de Parlem d'Esport, en el que és aquest el programa número 109. Obrim parlant del Villarreal de futbol, que avui no ha aconseguit imposar-se al Atlètic Club de Bilbao, tot i fer un bon partit, sobretot en la primera part. Resultat, Atlètic Club de Bilbao 3, Villarreal 2. El Villarreal, que jugava a un equip habitual, en el qual no estaven jugadors de la talla de Roberto Soldado, ha plantat cara a l'Atlètic Club de Bilbao al seu estadi i han protagonitzat uns bons 45 minuts que han fet que els de Marcelino acabassin amb avantatge en el marcador en la primera part, 0-2, però la segona part els de Ernesto Valverde van deixar més encertats que el Villarreal i van protagonitzar més ocasions de gol que no van desaprofitar per acabar guanyant el partit per 3-2. El partit va començar amb una molt bona ocasió del Villarreal, que va arribar pocs minuts després de començar el partit i que va ser obra de Leonardo Carrillo Batistao, que va disposar d'un potent xut a la porteria de Bilbao, que va acabar parant el porter de l'Atlètic Club de Bilbao. Més tard, el nou va arribar una gran oportunitat de l'Atlètic per avançar-se en el marcador, però Mariano Barbosa, que va estar molt ben col·locat durant tots els primers minuts del partit, en tota la primera part, va fer molt bones parades, va protagonitzar una gran parada i va evitar el gol del conjunt bilbaí. El primer gol del partit va arribar en minut 16 de partit i va ser obra de Batistao, que després de rebre una bona assistència de cap de Samu Castillejo, no va dubtar un instant i va tirar a porta, aconseguint avançar el Villarreal en el marcador, 0-1. Minuts més tard, el 37, ho tornava a intentar l'Atlètic Club de Bilbao. Intentava tornar a posar les taules al marcador, però Barbosa va estar de 10 i va evitar de nou que l'ocasió de Valverde de l'Atlètic acabara convertint-se en gol.
Abans d'arribar al descans, el Villarreal va tornar a marcar i va posar el 0-2. El segon gol del Villarreal va ser obra de Samuel García. Al descans es va arribar amb un resultat just, 0-2, avantatge merescuda del Villarreal, que havia jugat millor durant els primers 45 minuts. Després del descans, l'Atlètic es va animar i el Villarreal no va disposar de grans ocasions. A la segona part va ser superior l'Atlètic Club de Bilbao. Al 54 de partit va arribar el primer gol de l'Atlètic, que va reduir la diferència de gols. El primer gol de l'Atlètic va ser l'obra de Williams, que va aprofitar una errada de la defensa del Villarreal per aconseguir el primer gol del conjunt de Valverde. Després del 1-2, l'Atlètic va intentar tornar a posar les taules en el marcador al 59 de partit, però Barbosa va evitar el gol de l'empat. Minuts més tard, en el 68, l'Atlètic va aconseguir marcar el gol de l'empat gràcies a Adúriz. I entrats en els últims 10 minuts del partit, Laporte va marcar i va posar el 3-2 definitiu, un resultat que li dona la victòria al Atlètic. Finalment, com dia, victòria de l'Atlètic Club de Bilbao per un resultat molt ajustat de 3-2. Ara caldrà esperar fins al proper dimecres 13 de gener, quan en el Madrigal a les 8:30 de la vesprada el jugarà el partit de tornada dels octaus de final de la Copa del Rei. Com diem, el partit d'anada ha quedat en un resultat molt apretat, molt just, de 3-2. Si el Villarreal guanya per un gol o si queden 2-1, guanyaria, passaria de ronda, passaria als quarts de final de la Copa del Rei, ja que els gols fora de casa valen doble. Per tant, ara seria com si haguérem fet 4. Veurem el que passa. Tot és saber decidir. Es decidirà, com dia, en el partit de tornada dels octaus de final de la Copa del Rei. I per tancar amb el Villarreal, cal parlar d'un rumors. En Argentina donen per fet el fitxatge del jove Cisneros del Boca Juniors per el Villarreal. El primer fitxatge del Villarreal en el mercat d'hivern podria ser el jove migcampista Nahuel Cisneros, de 17 anys, que de fet la pròxima setmana té previst viatjar a Espanya. El futbolista, forjat en les categories inferiors del Boca Juniors, serà major d'edat a partir del 13 de febrer, aquest pròxim 13 de febrer, quan farà els 18 anys, que serà quan podrà signar contracte amb l'entitat de la plana baixa, amb el Villarreal. Considerada com la joia del futbol base de l'esquadra bonaerense, apunta a seguir els passos del també argentí Leo Suárez, que va arribar fa ara un any president del Boca a canvi de pagar el Villarreal por de 2 milions d'euros. Leo juga ja a un gran nivell en el filial groguet, líder del grup tercer de la segona divisió B. Nahuel Cisneros, que va néixer en Lomas de Zamora, Buenos Aires, el 10 de febrer de l'any 1998, encara en categoria juvenil, es va formar les categories inferiors de ambos mundos i des dels 8 anys milita en les categories inferiors del Boca Juniors. El Villarreal lluitava per els seus serveis des de fa mesos, junt al València, a qui al pareixer li ha guanyat la partida. Com diem, el primer fitxatge del Villarreal en el mercat d'hivern podria ser Nahuel Cisneros, que actualment té 17 anys. Veurem el que passa. Això són rumors que arriben des d'Argentina. Hem parlat pel que respecta al Villarreal d'aquest rumor, com també del partit d'anada dels octaus de final, com diem, Atlètic 3, Villarreal 2. Parlem del Club Esportiu Barceló, un conjunt albinegre que porta la tercera millor ratxa dels 18 grups de la categoria de tercera divisió. La magnífica ratxa del primer equip del Castellón, el grup 6 de la tercera divisió, que li ha permès alcançar-se a la tercera plaça, que dona dret a jugar la promoció de Sense Segona B, és la tercera dels 18 grups que composen tota la categoria. D'aquesta manera, l'equip dirigit per Quico Ramírez, partit a partit, ha encadenat 7 triomfs seguits, el que converteix en el tercer conjunt de tota la tercera divisió, amb millor trajectòria, només superat per el Calahorra, líder del grup La Rioja, i el Córdoba B, primer del grup 10, un dels 10 andalusos, que fa 8 triomfs seguits. El Castelló, per tant, manté en les últimes 7 jornades una millor trajectòria que líders destacats de diversos grups de tercera divisió, com són els casos del Cadaval, d'Astúries, o el Torrelavega de Cantàbria. El Córdoba B porta per la seva banda 8 victòries seguides que li han permès situar-se a liderar del seu grup amb 49 punts en 24 jornades, però encara és més cridanera la bona marxa del Calahorra, que després de perdre 2-0 davant el Logroñés en la jornada 8ena, està només a 6 punts
han sumat de manera consecutiva i de 3 en 3 fins a 45 punts, 15 partits consecutius guanyant, que l'han convertit en líder del grup Rioja. Des que deixés els 3 punts a l'estadi Casàlia, 1-2 davant del Novelda, en la jornada dotzena, el Castelló ha retallat 7 punts al líder. Llavors era l'Ontinyent, al qual fins i tot ha superat en la taula. Ara comença la segona volta amb partit davant Rayovense, Jove Espanyol i Acero, abans de trobar-se contra el teòricament rivals directes. Dir-vos que el pròxim partit del Castelló serà aquest proper diumenge a les 12 del migdia en Casàlia rebent al Rayo i Vence. Com diem, el Castelló en tercer, la tercera millor ratxa de tots els grups dels 18 que formen part de la categoria del grup 6 de la tercera divisió. De fet, l'equip, el Castelló no da motius per abonar-se al club. Ara el Castelló hi espera el Rayo Vence per tractar de superar i sumar 3 punts que li permetin acostar a l'Atlético Saguntino, que manté el liderat del grup 6. L'equip segueix donant motius per sumar abonats al Castelló en la campanya de mitja temporada, denominada Connecta de Casàlia. L'afició va ser fonamental la temporada passada per portar a coll el conjunt de la capital de la Plana a la segona volta del campionat amb assistències de més de 8.000 persones i que amb el seu suport van ser decisives a l'hora d'ocupar la primera plaça en la taula classificatòria. Les oficines de l'estadi Casàlia al carrer Huesca romandran obertes demà i divendres per a qui vulgui adquirir el seu carnet d'abonat i poder gaudir, ja que mateix aquest proper diumenge, com diem, el jugarà el partit Castelló-Rayo i Vence. Des de 30 euros, els aficionats del Club Albinegre tenen l'oportunitat de donar-se l'alta per donar-li el seu alè en els nous partits de la segona volta amb l'objectiu d'animar des de la grada i arribar a la meta, que no és altra que disputar la promoció des de la plaça més alta possible del grup del 6 de la tercera divisió, jugar els play-off. Recordem que la passada temporada també es van jugar els play-off, però amb mala fortuna, a quan només li quedava aquest partit per a ascendir a la segona divisió B, no ho varen aconseguir. Esperem que aquest any canvia la cosa i juguen la promoció de defensa a la segona B i aconseguisquen pujar, ascendir de categoria. Més temes, parlem de futbol de nou, de primera divisió de la Lliga BBVA, perquè a banda del partit Atlètic Club de Bilbao Villarreal, on demà es contarem als tècnics, a Fernando Valverde de l'Atlètic Club de Bilbao, com també a Marcelino del Villarreal, doncs també s'han jugat altres partits, com per exemple el València, que ha golejat la Granada en l'anada dels octaus de final de la Copa del Rei. Resultat contundent, com dia, 4-0. El València va deixar molt encarrilada l'eliminatòria dels vuitens de final de la Copa del Rei en golejar amb facilitat la Granada per 4-0 en un còmode partit d'andades dels blanc-i-negres en què el tècnic Gary Davil va donar la responsabilitat i galons a altres jugadors que van respondre amb treball, lluita i eficàcia. Molta eficàcia. Un espectacular triple d'Álvaro Negredo, el primer com a valencianista, i un altre gol de Rodrigo Moreno van certificar un contundent triomf que, excepte catàstrofe a la volta al nou els Càrmenes, fica als de Mestalla el València en la següent ronda d'aquesta il·lusionant competició. I és que sense temps per a descans, el València se centrava ara en la Copa, una competició en la qual ha posat moltes il·lusions aquesta temporada, en la qual es confia arribar molt lluny i, per què no, poder conquerir un títol. Per això Gary Neville va alinear un 11 de garanties a diversos canvis respecte al duel de la Lliga davant el Real Madrid, però amb futbolistes de màxima competitivitat. Ryan, Rubén, Bezo, Enzo, Pérez, Javi Fuego, Santimina i Rodrigo entraven en l'11 tots ells amb la confiança del tècnic del València. Amb espectadors encara entrant a Mestalla, Orbán va enviar un centre-xut que a punt va estar de ser gol, però ni Santimina ni Negredo van arribar a aquest servei. Els locals van sortir molt endronjats, tot i el dia i l'hora d'aquest partit, en el dia de Reis i a les 4 de la vesprada. I és clar, quan es veu, es nota i Negredo, és una pugna amb Mainz, li va robar la pilota amb astúcia i va marcar al minut 7 l'1-0. El davanter, que diumenge va errar davant de Keylor, aquest cop sí que va definir amb molta classe. No podia començar millor el joc per als de Mestalla. Amb tot a favor, el Granada va reaccionar i va passar a dominar el joc, sense gaire perill de veritat, però amb més claritat d'idees en la passada. En una fallada, la passada de Bezo, Peñaranda en defensar, només per velocitat davant Ryan, però no va ser capaç de definir amb tot a favor. Primer avís seriós de l'equip de José Ramón Sandoval, que no li va perdre la cara al partit en cap moment. I el curiós és que
en un flash, Rodrigo Moreno va poder fer el segon, però va llançar a les mans de Kelava. En el segon, del València feia més mal que el Granada, més possessió de la pilota. Tant és així que una acció d'Enzo Pérez va ser als peus de Santimina, que hi va regalar a Rodrigo per fer el segon, i el segon en el seu compte personal aquesta temporada. Negredo, que va tornar diumenge passat després d'una llarga lesió, no va celebrar tant des dels mitjans d'agost a la data de la prèvia de la Champions contra el Mónaco. Ens obté un plus més en la seva posada a punt de cara al tram important de l'any. Com diem, finalment, victòria del València, que ha dominat durant els 40 minuts davant el Granada en un partit jugat avui en l'estadi de Mestalla. Parlem de més temes, parlem de bàsquet, perquè cal parlar de la Míster Bàsquet, que aquest proper diumenge rebrà en el Ciutat de Castelló, aquest proper divendres, a les 8:30 de la vesprada, rebrà al Barça a la B. Doncs bé, ahir va acabar l'activitat de Nadal de la Míster Bàsquet amb la participació de membres del primer equip. Aquests dies són dies d'il·lusió per als nens. Alguns segurament han demanat que els portin l'últim minó d'acció de la saga del moment, altres hauran demanat una princesa que els converteixi tot en gel, però altres han reclamat al seu seguir jugant a bàsquet en aquestes dates. Alguns d'aquests han deixat el centenar de nens i nenes que han participat en l'activitat del club castellonenc de l'Amics i que a més ahir van tindre el premi de gaudir del tècnic del primer equip, on tenen alguns dels jugadors com són el capità Gemma García, Joan Faner, Manuel Rodríguez, Alberto Fernández o el de planter, el de la cantera Alin Boinea. Tots ells han donat el millor per als nens i no només al nivell tècnic, sinó que també a nivell personal per el que ha estat el millor regal per a ells en aquestes dates, un èxit d'activitat que segurament quedarà a la memòria de molts d'ells, perquè pot ser l'experiència d'or d'avui la puguin tindre en el futur, per això hauran de seguir treballant. Com diem, escoleta de Nadal de la Míster Bàsquet que concluïa en el dia d'ahir. Parlem de tenis. El tenista Rafa Nadal accedeix als octaus de final del torneig de Doha. El tenista Rafa Nadal, segon cap de sèrie, va reaccionar a temps i després de perdre el primer set va anar de menys a més i va acabar guanyant el seu compatriota Pablo Carreño en el torneig de Doha, que està disputant-se al Qatar. L'actual número 5 del món va batir més el previst en un primer set que va caure del gossa de Carreño per una ajustats al 6, després d'una bona hora de joc, el mateix temps que va necessitar el balear per fer-se amb els dos següents sets, per 6-3 i 6-1. Finalment, com diem, victòria de Rafa Nadal, que accedeix als octaus de final del torneig de Doha. I per altra banda, també en tenis, el tenista Roberto Bautista, el castellonenc con Roberto Bautista, comença la temporada amb victòria a Chennai. El tenista espanyol Roberto Bautista s'ha enfrontat en el seu primer partit de temporada, 2016, a l'australià John Millman, a qui ha vencido 6-4 i 6-1 en el Chennai Aircel Open. El de Castelló, que parteix com a cap de sèrie número 4, s'enfrontarà al croat Borna Koric, 8è favorit del torneig, però en lloc en les semifinals del torneig, ronda que ja va aconseguir Bautista la temporada passada, l'any passat, al 2015. I també cal parlar de motor, cal parlar de rally i cal parlar de quins han sigut els guanyadors en automobilisme com també en motos. Comencem en cotxes, en automobilisme. El pilot de Stefan Peter Hansel ha guanyat avui la quarta etapa del Rally Dakar 2016. Peugeot va imposar la seva llei en la quarta etapa del Dakar amb triomf del francès Stefan Peter Hansel, seguit per l'espanyol Carlos Sainz a 11 segons i el també galès Sebastián Loeb a 27 segons. Loeb continua com a líder de la classificació general en la categoria d'automobilisme del Rally Dakar. I en motos, doncs bé, Kevin Benavides, el pilot Kevin Benavides ha guanyat avui la quarta etapa del Rally Dakar 2016 en aquesta categoria de motos. El pilot espanyol Joan Barreda, de la companyia Honda, va ser penalitzat amb un minut per excés de velocitat, el que el va privar del triomf en l'etapa d'avui i de liderar la classificació general. Amb aquesta sanció, a l'espanyol, l'argentí Kevin Benavides, també de la mateixa companyia de Honda, es va adjudicar un històric triomf en aquesta tercera etapa que es va disputar entre termes del riu Profund i Chuyui. D'aquesta manera, el seleño s'imposa amb un temps de 2 hores 31 minuts per davant del portuguès Paulo Gonçalves de la companyia Honda
i el francès Antoni Meo, de KTM, pentacampió del món d'enduro, salta en la tercera col·locació. A més de Barreda, Pablo Quintanilla, de la companyia Cusbadia, i Oliver Paenz, de KTM, van ser també penalitzats en aquesta jornada. Després d'aquests resultats, l'eslovac Stefan Sivilo, de la companyia KTM, assumeix el lideratge en la classificació general després de finalitzar quart en l'etapa d'avui. Aquests són els resultats de l'etapa d'avui d'aquest d'aquest dimecres, dia 6 de gener, dia de Reis, en Rally Dakar 2016. Anem tancant ja el programa d'aquest dimecres i ho fem com sempre amb música, escoltant la cançó que ens porta Drake, s'anomena Somewhere. Inside the sky, just looking outside. This disease increase. It's not a simple caprice. It gets high. Here comes the end of time. I per anar tancant dir-vos que avui juguen molts partits de Copa del Rei, partits d'anada dels octaus de final de la Copa del Rei, com s'han dit, l'Atlético de Bilbao guanyat el Villarreal per 3-2, el València ha golejat el Granada 4-0, per altra banda, el Mirandés ha empatat davant del Deportivo de la Coruña, i també juguen els següents partits, Betis-Sevilla, està guanyat el Sevilla 0-2, i a les 8:30 Barcelona-Espanyol, i a les 10:05 tanca el dia d'avui, el partit d'anada dels octaus de final de la Copa del Rei, el partit que jugarà, com diem, a les 10, Rayo Vallecano, Atlético de Madrid. Avui hem parlat de la Major Bàsquet, també hem parlat de tenis, hem parlat també del Villarreal, del València Club de Futbol, així com també del Rally Dakar 2016. El dia de Reis, perquè nosaltres ens hem acompanyat. Amb aquesta cançó Somewhere de la mà de Drake tanquem per avui. Més informació recorden a la web del diari www.actualitatdiaria.com, a Facebook Actualitat Diària i també a Twitter @en_vespre. Els esperem demà dijous dia 7 de gener amb més informació esportiva i com no, escoltarem, com diem, els tècnics del Villarreal i l'Atlètic al finalitzar el partit que ha guanyat l'Atlético de Bilbao, partit d'anada dels octaus de final de la Copa del Rei. Res més, gràcies, descansem, fins demà, adeu.